La selecció catalana de futbol sala Special Olympics ha tornat a proclamar campiona del torneig internacional Ciutat de Barcelona, el 8è que aconsegueix. A la competició, que s'ha disputat durant tot el cap de setmana en format de lligueta, el combinat català ha quedat primer, seguit de l'Units de València, el Pepo Team italià i el Watford anglès. El torneig, organitzat per Specials Olympics i la Fundació Acell, s'ha consolidat com un dels esdeveniments que més vetllen per la inclusió i la integració social mitjançant l'esport. És una oportunitat única per ells per vindre a jugar aquí amb la selecció catalana. Pensa que som 500 i pico nanos que juguen a futbol i només 8 són els que poden vindre aquest cop a jugar i és un privilegi estar amb ells. Estamos todos muy emocionados cuando nos convocaron y bueno, también antes me habían convocado para otras y los que nos hemos reunido es como una familia.